Hey, molt bones a tots, aquí has tocat en un nou vídeo o començament d'una nova sèrie. Com veieu, és la intro del Pokémon Rubí o Zafiro, que en aquest cas no tinc la més remota idea perquè és un hack en què han canviat coses i no sé si és el... no sé quin és dels dos. I bueno, és una sèrie del Pokémon rara, perquè no són els Pokémon que han de ser. És la regió de Hoenn, això sí, però han canviat el mapa, han canviat moltes coses. I bueno, no sé què més. Bueno, que aviam, intentaré fer una bona sèrie amb tot això, coses rares. I aviam. Bueno, ara acabem de deixar de parlar i mirem el vídeo, i que està a punt d'acabar. Ja està. Bueno, el Pokémon és Pokémon edició Amber i Pulse Star, i ara veureu una sorpreseta que he preparat, perquè clar, si no, és que és una miqueta avorrit, no? Pues, ta-tan, mireu que està aquí. Està tot, o sigui... Bueno, ja ho veieu, que no... Ficaré aquesta, la tipo 2. Està en català, he fet una mini traducció només al principi, quatre cosetes perquè sigui una miqueta més a... hi hagi una miqueta més d'això. Està en castellà, no penseu, és que està en anglès i no entens l'anglès. No, si entenc l'anglès, està en castellà. No, ni duda, em dic Julia Lora, coneguda com la professora Loda. Aquest és un pollino. També hi ha els noms, i també els Pokémon són més lletjos. La regió Cider està habitada per molts d'ells. La majoria són molt bonics. Bé, a Cider et trobaràs amb problemes, lluites, aventures... se m'ha saltat allò. Qui ets? Ets un noi o una noia? Aviam... Sí, sóc un noi. I com et dius? Bé, em ficaré... Astro. No sé quin és el Select, però... Aviam... on està la T? No, va, ara en serio, hasta aquí. Astro, i no vull cap Astrocat, però bueno. El teu Astro, sí. Molt bé, comença l'aventura, mira, sobre. Com veieu, no hi ha altres accents, me'ls passo pel forro. Sobre, mira el número 2 i com puguis, espero, vale, vinga. Som-hi, vinga, va. Donar-li canya. És la mateixa introducció. Ara obrirem la porta. Està bé, perquè així, com que et sortirà el hack en res... Xixi, serveis d'informació, trasllat i correus. Anda, que no mola això. Però està bé traduir un joc. És molta feina, però... estàs cansat... mira, un espai allà. 3.000 soles... aquí no m'acorda com és... Anem a veure-la per dins. Clar, anem. No sé, d'Astro, sí, és el que més serveix de la casa. Per cert, Astro, podria... Ai, falta la I, allà. Podries posar la hora aquí a la habitació? Bé, anem a mirar. Ep, surt del mig. Sopa casera. És raro. Espera. A veure si ens trec un pas a sempre. Sí! Ara, ja tinc una emoció. No falla mai, això sempre ha d'estar. Posaré l'hora correcta. Quina hora és? No sé quina hora és. Aviam, la una i pic. Doncs llavors serà... Hola, mare meva, podria haver tirat enrere, no? Ah, però serà que penso, si el joc no està ficat per l'hora, no? Bueno, és igual. Acabaré així. Ara, ja que m'he ficat... Així. Sí, és aquesta hora. Recordo posar el meu bé, hasta el meu que baixi el dia, que tinc una cosa. Vinga, som-hi! Hasta corre a mirar la tele. És el programa Cor de Pokémon. Oh, que bonic. Avui tenim a nosaltres a l'hora. La professora... Ha passat algú. L'hagués saltat a sobre, la ruta de l'Ale. Estava en la ruta de l'Ale. Això no t'importaria... Ah, veus? Això no s'ha traduït. Però antes voy a casa del vecino y punto en boca.
Vale. Bueno, yo próximo me meto mi queta. El Rayquaza está haciendo cosas raras, de que es un Pokémon, qué tonto. Pero me recuerda algo por aquí. Chan Chan, ¿qué será? Cosas tonterías, no digas res. Soy yo mateix. Allá, la casa del profesor, la profesora. Y no hay ninguno. Esta es la sobrada, va a decir que me tendrías de mal. Ahora me tendré el centro de entrevista. Yo tengo que actualizar la bios de las Pokédex. Son puntas de ayudantes de la profesora. Una fantástica de bios de los Pokémon, pero no soy asistente aquí en el laboratorio de Villa Sole. Vale. Bueno, va, tornem a la següent. Ay, no puc córrer. Bueno, va a decir que anéssim a casa del veí, ¿no? Casa del veí. Bueno, aquí está, casa del veí. ¿Qué pasa? ¡Hostia, un Yara! ¡Hola! ¡Per fi! Està ben traduït. No, no, ja en el hack en castellà ficava, eh? Uah, un ladrón. Si més o menys les traduccions estan fetes iguals. Està dalt. Aviam qui trobem a dalt, pues mira, la nostra rival ni més ni menys. Cas amb el primer... Això en aquest cas no estava traduït, eh? O sigui, no ho he traduït com va sortir de la llar. Soc Carla, va ser una aventura de Pokémon, no? Jo també faria, sí. Perdona, Astro, tinc que marxar. No sé després, ah? Vale, adeu. No sé, mira, més rara. Adeu. Què més? Què passa aquí? Hi ha algú està amb problemes, aquí em taxeu ja. Vale, pues anem. Vale, si no recordo malament, aquí és on està el professor que està que l'està atacant un Pokémon, llavors us agafaré un. Allà. Hipopótamo Pokémon Hipox. No. Leoncito Pokémon Lone. I... què és això? Gatito Pokémon Linux. Hòstia, no, ja per fer només aquest nom me l'agafaré. Això és de tipus planta també, que també m'agrada, així que... Linux a l'atac! Per què és bé Linux? Endavant, Linux! Linux a l'atac! Aviam, suposo que en l'edició de vídeo col·locaré quin és el Pokémon que representa. O sigui, col·locaré en aquell cantó, col·locaré el que representa, que és el Trico, crec, i en aquell crec que era un... sí. Algo cosa que es raro, de Siniestro, normal. Veus, a partir d'aquí crec que ja no està traduït. Veis grados, esperas mañana, se me llegas a partir, no sé cómo. Bueno, y bien, ¿qué has decidido hacer? ¿Comenzarás una aventura? ¿No es por otra vez? No, mira, que tal vez. Vamos a ir resumiendo. ¿Aceptas por Pokémon la corrección criaturita? ¿Eh? Hostia, qué raro. ¡Tengo un Linux! Ja em puc desinstal·lar el Windows. No. Una sola pregunta, ¿te gustó este pueblo? Sí, oh. Vale, ¿ya está? No, bueno, mira, no hi ha més volta de volta. No sé. Bueno, aviam. Aquí estic jo. Ah, crec que tenia que anar a mirar a parlar amb la mama. Amb la mama. Tu, què passa? Però això no està ni traduït ni al castellà. Tum, tum, tum. Ep, el ratolí. Vinga, fora. Bueno, pues... crec que ja és hora de sortir. I a lluitar amb la gent. Ruta Lale. A veure quins Pokémon ens trobem, va. Ara no sortirà cap, ja veuràs. Me encantan los bichos, son tan bichos. Luego iré a un lugar muy bueno para interceptarlo. ¿Sabes cuál es? Sí. Mira, ara que anava allà, és això. Veiem quin és els que ens surt. Què és això, Cáter? Sembla un esquirol. Bueno, però jo amb el meu Linux estic més content. Vinga, va. Ataques de Cáter. Va. La traducció, bueno, també ho vaig a dir, el hack està fet
per un noi de, d'Estats Units, o sigui, és anglès americà, que després ho va traduir una persona que és de Llatinoamèrica, o sigui que si no us quadren gaire les traduccions, perquè els que juguen a Pokémon sabreu el text de memòria que passa quan fa grunyir o fa alguna cosa rara, pues que sapigueu que és en castellà i llatinoamericà. O sigui, que m'és igual, perquè s'entén igual, però que si no, que no veieu res raro. Bueno, va, anem a lluitar una miqueta més, no? Tum. Ah, pel so és el cuc aquell, el Wordplay? Ah, no sé quin és ara. Crec que es diu Wordplay. Vinga, va, no me disparo de mora. Destructor. Va, vinga, va, que me'l carrego. Ara, carregat, sí senyor. Bueno, no està malament recordar com es jugava abans de... com es jugava abans en els jocs del Pokémon. Res de coses tàctils. Pueblo Lano. Ah, molt bé. Allà amb aquest. Rodri Rodríguez de Relaciones Públiques. Ven conmigo. Ah, vale. Esta es una tienda de Pokémon. Ven, sí, muchas como estas. Se pueden comprar cosas como Pokémon, pociones antes. Toma, prueba uno de nuestros productos. Qué típico, toma una poción gratis. Esta poción puede venir muy bien, pero tengo pocas monedas. Visítala cuando quieras, vale. A ver, tú, ¿qué pasa? ¿Cómo salvar? Esto es un juego en emulador. ¿Cómo que no puedo salvar? Tú sí que no puedes salvar. Mira, te guarda la partida y sigue salvando. Pues guarda. Has tú salvado el juego. Ah, pringad. He salvado. ¿Qué pasa tú? Oye, no entres en las casas sin permiso. Poca vergüenza. Qué bobo. Es que hasta muy beba que Nintendo lo fica yo. Vale. Bueno, adeu. ¡Voy las zapatillas para corra! Había aquí a PC. PC. Centra Pokémon, había. ¡Oh, qué buena música! Los centros Pokémon te reciben como un evento. Tienen alojamiento gratuito y servicios de comedor. Es una maravilla. O McLaughlin's con privatizing. La segunda planta está cerrada, los jefes del centro Pokémon no quieren dar a conocer aún esta zona. Sí, mira, como a E3, que no vuelan de una cunecha jocks. Tiene de PC de la esquina para... sirve para más cosas y tiene MSN Messenger. Es verdad que el joc hasta fet el 2005. O sea que... tela. ¿Quieres cuadrarlo? Sí, vale, esperaba mientras les atiendo. Pim, pum, pim. Tengo que faltar la data ahora. Vuelve de nuevo. Vale, ya tornaré. Escolta, no me presiones, eh. Aviam, aquí. ¿Qué ya? Una señora. Somos un curso CCCC. This game the phone to work in English. Sorry. Es que traducir el juego entero es bastante cansino. Tonterías. Bueno, ya, anem a comprar coses. ¿Tenen algo? Sí, mira, compraré dos pulsions, perquè així ja tindré quatre, no? Sí. Després l'antiparalitzador, perquè sempre paralitzen coses. Quatre. Sí. I ja està. ¿Te voy a ir a algo más? No. Necesito Pokéballs, pero alguien compró 99 bastos. Lo típico, ¿no? Vas a comprar opciones, compra, pero no robes nada. Como si pudiera robar, ¿no? Va, la tontería. Vale, creo que para aquí no es pudiera, porque ya vieron unas huellas raras. ¿Tú qué pasa? Alto no puedes pasar, la policía está en la siguiente ruta. Al parecer el equipo Solis se ha robado algo de la torre. Vale. Ruta 100. No sé si es ruta 100 normal o ruta 100 pal nom. Familia de familia donde todos somos gemelos. Pues no me llame con ruta 100 pueblo Lano. Bueno, seguiré aquí, probaré más Pokémon. O
Llavors, d'aquí, crec que la ruta aquesta és quan lluitaves per primer cop amb la rival. Així que estarà per aquí. Toma, destructor. Cáter. És que quin nom, Cáter. Cáter usa placaje. Sí, tu fes-me placaje, fes-me. Ei, el Mil està jugant. Aviam. Ah, mira, està, està aquí. Ei! Oh, Astro, ¿qué haces aquí? Espero que se haya seguido algún burcase. Esto se puede saber lo que puede salir de allí. Está un combate. Que guañaré yo, digas. Al Linux tengo el guaña. Le envió un Lone. Lone. De tipo fuego. Toma, destructor. Muerto. Para si las moscas. No, Pokémon no. ¡Eh! ¡Es un trico! Dependencia. No, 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 no sé qué cuyos volví de perfil. Tenemos. ¡Ataca Linux! ¡Destructor! Ah, ya está, ya guañado, ya está. ¡Adeu! Linux obtuvo la experiencia. ¡Linux actualizado! Ah, emocionante, gran combate Astro. Sí, me veo un combate y pierdo, pero estoy contenta porque soy emocionante. Ya se me olvidaba, sígueme. Pues venga, a seguir. Pero está maravilloso. Al terreny, no sé, el mapa que han canviat. Allà, ara em farà tornar a Seriós, em farà tornar a un altre lloc al... Tens que llegar, sí! Doncs va, vinga. Hòstia, allà hi ha un bug. Bueno, si caus a dins ja no pots sortir. Que... Ah, no, sí, pots sortir per el racó aquest. Vamos! Ai, s'ha apretat una altra tecla. Va, és on no tinc ganes de lluitar. Villa Sole. Tornem-hi. Aviam, hola, hola, cabeza, es perfecto para vuestra aventura y tengo el presentimiento de que esta será la última. Bueno, yo estoy deseando un aparato que me ha enviado el profesor. La Pokédex. Redes, imágenes, con ese que podéis comenzar vuestra aventura. Bien. Bien, brota Pokémon. Venga, ya puedo marchar, ¿no? Ahora me durarán las bandas. Mamá, corra. Botines Mercurio. Como siempre, ya sean las instrucciones que siempre aprieta la B. ¡Oh! Hostia, como corra. Bueno, pues... Tornem-hi y habíamos que pasar por aquí. Bien, Cap Pokémon. Y bueno, pues... Anem a comprar, o anem a fer el que sempre fem. El que sempre faig en els jocs de Pokémon. Comprar Pokéballs. Digueu que puc comprar 10. No! En sèrio? Bueno, és igual, ja les compro d'igual. Adiu! No m'agrada molt mal? No! Pues vinga. Pues vinga, l'aventura. Comencem l'aventura, però aquí acabarà el primer vídeo. ¿Quieres guardar la partida? Sí, ya hay una partida guardada. ¿Quieres sobrescribirla? Sí. Has de salvar el juego. ¡Vinga! Pues aquí acaba el vídeo d'avui. Ara em ficaré a gravar el pròxim. I fins adeu. Fins adeu. Hòstia, que raro. Adeu.